A l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha més de 250 botigues de segona mà. Aquest Caix Confredis funciona des de fa 15 dies i ja és el segon negoci d'aquest tipus que obren els propietaris. Miro primer amb aquestes tendes, que a Barcelona hi ha poques, però hi ha algunes, no? I si el que ja m'interessa, doncs segurament em compro aquí. Els districtes de l'Eixample i Gràcia és on més establiments d'aquest tipus hi ha, i a Ciutat Vella fins i tot hi ha un carrer, la Riera Baixa, especialitzat en roba usada dels anys 20 als 80. Paso siempre y cuando puedo compro. Trobar algo que siga diferent, que siga únic, que siga una peça que no te'n trobes 20.000 igual. Lluny de buscar l'exclusivitat, però sí la millor oferta, també hi ha botigues de segona mà especialitzades en articles domèstics. Compro a particulares, a personas que se dedican a vaciar pisos, a hacer mudanzas, me imagino. Una lavadora antigua se compra unos 30-40 i se vende unos 60-70. Per motius estrictament econòmics o per consciència, cada vegada més, la segona mà és una primera opció de compra i fins i tot hi ha una guia del mercat d'articles usats.